Diada de Sant Jordi. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. El 23 d'abril és Sant Jordi. Sant Jordi és el patró de Catalunya. Per Sant Jordi celebrem l'amor, la cultura i la lectura. La tradició és regalar una rosa i un llibre. Els carrers i les places de pobles i ciutats de Catalunya s'omplen de gent i de parades de llibres i roses. Hi ha escriptors que signen llibres. La llegenda de Sant Jordi parla d'una princesa i un drac. Fa molts i molts anys, en un poble petit, va aparèixer un drac. El drac feia molta por i menjava animals del poble. Quan ja no quedaven més animals, el drac volia menjar persones. Així que el poble va decidir fer un sorteig cada dia per escollir qui seria l'àpat del drac aquell dia. Un dia li va tocar a la princesa. El rei estava molt trist, però no hi podia fer res. Però quan el drac estava a punt d'agafar la princesa per menjar-se-la, va arribar un cavaller amb un cavall blanc. Sant Jordi va lluitar contra el drac. Li va clavar una llança i el va vèncer. De la sang del drac va néixer una rosa vermella. Sant Jordi va agafar la rosa i li va donar a la princesa. El poble va celebrar la victòria i des d'aquell dia, el 23 d'abril, a Catalunya regalem roses i llibres. Català per Sant Jordi. Vols una rosa? Quin llibre em recomanes? Hi ha moltes parades. Bona diada de Sant Jordi a tothom. Et convido a comentar el vídeo si t'agrada la diada de Sant Jordi, si has regalat una rosa o un llibre i si coneixies abans aquesta tradició. Bona diada de Sant Jordi. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.